Hola, som la Clàudia i en Bernat, estem a Villac, a la Cerdanya, tirant endavant el nostre projecte ramader. Tenim una granja de cabres de llet de la raça alpina i ara mateix tenim en producció unes 130 cabres i també tenim vaques de carn. Tenim 25 i 30 anys i abans d'engegar el nostre projecte ens vam estar formant. Jo soc enginyer agrònom i la Clàudia va estudiar a l'Escola de Quintanes. Quan vam pujar aquí dalt va ser quan va esclatar la pandèmia i vam pensar que podríem fer alguna cosa amb la finca que teníem i ens va sorgir la idea de fer una granja de cabres de llet i vaques de carn per aprofitar totes les pastures que tenim. I quan ho vam decidir ja vam començar a moure tot de papers i fins que ho vam poder fer l'excavació i vam començar a construir les naus. Des de l'inici que vam començar vam apostar per una raça de cabres molt lletera, les vam anar a buscar a França, ja que vam pensar que ja que havíem de vendre la llet, havien de ser unes cabres bones genèticament i que fessin molts litres, molta producció, i és el que hem aconseguit. Ens donen una qualitat de llet molt bona i permet elaborar productes, sobretot en fresc. Amb molt bones qualitats. Des del primer moment vam tenir molt clar que volíem vendre llet a les formatgeries tot l'any per poder-les abastir tot l'any de llet i és per això que vam decidir fer lots amb les cabres i així poder tenir llet sempre. Adaptant el maneig reproductiu dels animals aconseguim poder oferir llet als nostres clients de forma ininterrompuda durant totes les temporades de l'any. La nostra filosofia és seguir al màxim els ritmes naturals i aprofitar els recursos que en tenim i per això el nostre maneig mirem d'adequar-lo en aquesta manera. Les vaques a l'estiu estan a la muntanya i cap a la tardor les baixem cap als prats aquí al voltant de la nau i a l'hivern, quan no hi ha tant menjar fora i fa més fred i neva, doncs les tanquem a la nau. També venem la carn dels nostres cabrits lletons directament a consumidor final. La nostra idea és comercialitzar tot el nostre producte directament en circuit curt. Doncs el nostre dia a dia comença a les 5 del matí, jo em llevo i preparo la llet per portar-la a les formatgeries. Llavors, més tard, a les 6:30, comença la Clàudia amb la rutina de munyida. Jo a les 6:30, una miqueta abans, vinc i començo a munyir les cabres i quan les he acabat de munyir els dono tot el menjar i poso jas o el que calgui i també dono llet a tots els cabrits que tenim, petits. En general, a l'estar en un sector que estem a l'aire lliure i al medi ambient, hi ha molts imprevistos, coses que no pots organitzar i tens rutines marcades que tot de cop, en el moment que menys t'esperes, se't trenquen i feines que has de deixar per fer o feines que no pots acabar de fer, temes de fauna o temes de malalties dels animals, llavors has de saber constantment... Sempre t'has d'anar adaptant. Exacte, adaptar-te al que surti i anar continuant. Per nosaltres, JARC ha tingut un paper fonamental. Creiem que avui en dia has de tindre gent al teu costat, tècnics que t'avalin. Nosaltres és la filosofia que tenim i ens agrada treballar així, ja sigui amb tècnics de nutrició, amb benestar animal, veterinaris, i JARC forma part d'aquesta gent que volem tenir al voltant. Per nosaltres és fonamental estar sempre amb les últimes tecnologies per tal de millorar en el benestar animal i en la conciliació familiar de les explotacions. Creiem que això és necessari avui en dia per tal de poder seguir en el sector. Cada any intentem fer una millora a la granja i a poc anar-nos adaptant a tot. Ara mateix estem desenvolupant un nou projecte que és tenir unes instal·lacions adequades i específiques pels cabrits, per lo que és la lactació i la recria. És el futur de l'explotació, és amb el que ens basem i creiem que és necessari estar molt centrats en aquest aspecte. Per tal d'arribar millor al consumidor final, estem fent una petita botigueta perquè la gent que vulgui pugui venir aquí a la granja a veure els animals i a buscar la carn que vulgui. Conèixer l'origen dels productes que oferim creiem que és un factor que ens fa diferenciar d'altres explotacions. I que la gent pugui veure d'on prové la carn i que ens pugui conèixer nosaltres. Oferim un producte molt cuidat, amb benestar des del primer dia, per tal que arribi als clients al màxim de qualitat possible. A mi el que més m'agrada d'aquesta feina és que és com un estil de vida.
Vull dir, no és un dia que sempre tens de fer el mateix o cada dia a aquesta hora tens de fer això o allò. No, és un estil de vida, vull dir, cada dia et poden sortir coses noves amb el bestiar, vull dir, sempre és diferent i ja està, que t'agrada. Qui es dedica a la pagesia és perquè li agrada, si no, jo no s'hi poso. Per nosaltres és molt gratificant el que va començar en una idea en un moment de la nostra vida que ho haguem pogut desenvolupar i ho haguem tirat endavant i cada dia anem superant i anem aconseguint objectius que ens hem anat marcant.